Agricultor. En AgroSaporte asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Somos distribuidores exclusivos de Rocinante, tu escudo contra los ácaros, que potencia la actividad biológica, reduce el riesgo potencial para manipuladores y aplicadores y sin problemas de manchado de frutos. Y de Gesta, la mejor solución para luchar contra las malas hierbas de difícil control y el desembarado, lista para su uso, desecación de varetas. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. AgroSafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 96 280 2087. AgroSafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. AgroSafor patrocina el magazín diario de Telesafor. Hola, molt bona vesprada. Des de Magazina Telesafor Assistem, en el Hotel RH Bairén, en Espaui, és un programa completament de cap a peus literari. Anem a fer referència al primer acte, ja saben que el mes de novembre és el mes per excel·lència dels Premis Literaris Ciutat de Gandia. Ausias Marc, Joana Martorell i Roís de Corella, grans noms, són els protagonistes d'aquesta convocatòria literària. Així tinc a les meves mans el que va ser el primer poemari premiat en 1959 en aquesta primera edició del Premi Ausias Marc, Claridad, de José Agustín Goytisolo. Este va ser el primer, i així tenim l'últim, perquè fins al dia 20 de novembre no sabem qui és el guanyador d'aquesta edició número 60, Llum de cançó, obra de Miquel Àngel Llauger, Premi de Poesia Ausias Marc de Gandia de l'any passat, del 2021. Fantàstiques obres de poema. Parlem d'aquesta qüestió perquè el primer acte que va obrir aquest mes de novembre, mes dels Premis Literaris per Excel·lència de Ciutat de Gandia, és un recital poètic amb música en directe. Tindrà lloc el 2 de novembre, Poepremis, en la Casa de Cultura de Gandia. Volem conèixer el detall d'aquesta iniciativa. Anem a fer una primera part, podríem dir, de la vessant poètica, literària, d'aquest acte, i una segona part que és la vessant musical que hi haurà en aquest acte de Poepremis. Tenim tots els detalls, les persones, la persona que és la responsable que això sigui una realitat i també participant en aquest comboi poètic, Adriana Serlich. Adriana, molt bones tardes. Hola, bona vesprada. Tardes. Organització, guió, vídeo, una iniciativa teua, anem a conèixer-la un poc més, i una de les veus que anem a escoltar en aquest acte, que van a recitar poemes, és Vicent Lloret, també ens acompanya. Vicent, molt bona vesprada. Hola, Daniel, què tal? Pues encantat de parlar d'aquest assumpte. Adriana, vas tindre la iniciativa, la idea, te la varen comprar entre cometes, com se te va ocórrer aquesta idea? Pues, i de què es tracta? Claro, en realidad, por otros motivos, yo estuve relacionada con el tema de los premios de este año, y entonces comencé a pensar en hacer un recital. Realmente, cuando me metí en esta historia, no creía lo que iba a encontrar desde el punto de vista histórico, porque estos premios comenzaron en el año 59. Sí. Claro, desde el 59 hasta ahora han pasado muchísimos años. Y comencé a investigar sobre todos los premios, y especialmente cómo se creó este premio. Y me quedé absolutamente sorprendida al ver que los dos primeros premiados eran José Agustín Goytisolo, en este caso tenemos su libro Claridad, y Pere Quart.
dos escritores catalanes, Pere Quart en catalán, un poeta que su libro se llama Vacances Pagades. Empecé a investigar sobre Pere Quart y sobre esa época de José Agustín Goytisolo. Voy a hablar solamente desde el punto de vista poético, ajá, porque yo creo que nuestro historiador podrá dar muchos más datos sobre la época y el todo contexto eso. Social el contexto del momento. Social del momento. Pero que se hiciera un premio, es decir, dos premios. En ese momento, el alcalde del momento creó dos premios. Un premio de poesía en castellano y un premio de poesía, decía, valenciano-catalán-balear. Ajá. Estamos hablando del año 58. Y él dijo que iba a pagar todos los gastos que surgieran del movimiento de los jurados que iban a venir a seleccionar los poemas, etc. Considerar a Goytisolo y a Pere Quart en esa época es una cosa absolutamente inaudita por la época política que se estaba viviendo. Para Pere Quart, he leído que él consideraba que ese poemario que le premiaron, Vacances Pagades, era uno de sus últimos poemarios, porque había tenido una vida terriblemente difícil. Era un hombre que había sufrido la persecución política por ser republicano, había tenido que exiliarse en Argentina y en Chile, había vuelto y realmente pasaba casi un poco entre la cárcel y la vida normal en los años 58-59. De ahí los poemas y el poema que inicia, que se llama Vacances Pagades. En el caso de José Agustín Goytisolo, ya sabemos que se destacaba toda su familia, porque José Agustín Goytisolo, Luis y su hermano Juan, los tres escritores. Quiero aclarar que en este poemario, en Claridad, hay un poema que luego se hizo enormemente famoso, que se llama El Lobito Bueno, que está ahí. Ajá. Y que luego se hizo muy famoso porque Paco Ibáñez le puso música. Ajá. Para ir un poquito, que nos dé tiempo, sí, a cubrir todos los periodos, el que fet es agrupar los diferentes premios del Premio Literario de Ciutat de Gandia por momentos históricos y estarán bien separados. El hecho es que yo me encontré con 60 poemarios. Me leí 60 poemarios, sí, y tuve que seleccionar una cantidad determinada de poemas porque no podía hacer un recital con todos los poemas de los 60 poemarios. Ya sabes que no se puede, que tiene que tener una cantidad determinada porque si no se vuelve algo bastante, sí, pesado. Yo he seleccionado de todos los poemarios, he seleccionado solamente 19 poemas. Ajá. 19 poemas divididos en tres partes. Una primera etapa, la primera parte, la inicial, entre el año 59 y los años 70 y pico. Lo dejamos aquí. Antes de pasar de etapa, que nos parle Vicent de esa primera etapa que está comentando Adriana. Sí. Ese momento, ¿qué es lo que destacarías de ese momento histórico, desde el carácter social? A veure, cal remarcar, com molt bé ha dit Adriana, que varen sortir a partir de l'any 59. Va ser una iniciativa de l'any anterior, de l'any 58. En aquella època estava el poeta Joan Climent treballant per a l'Ajuntament de Gandia, l'alcalde era Juan Lorente i estàvem en ple franquisme. Això és molt important, perquè en ple franquisme les llibertats, naturalment, no són les mateixes que tenim a dia d'avui, i si hi havia una repressió important que es va mantenir palesa durant tot el franquisme va ser precisament la llengua. Per tant, el fet que es creï un premi de poesia que porta el nom d'Ausias Marc, que va ser un poeta que va escriure en la nostra llengua i que a banda se diga que siga en valencià, català, balear, això naturalment va ser un revulsiu en l'època que no va sentar precedents, perquè a dia d'avui encara el tema de la llengua causa certs estigmes i n'hi ha gent que es nega moltes vegades a negar, no?, que el valencià i el balear és una variant dialectal del sistema català. Per tant, en aquest moment acceptem que en la nostra llengua se puguen fer uns poemaris i s'acull una cartela que en aquell moment era importantíssima de jurats, entre els que estaven, per exemple, Dámaso Alonso, o estava també Joan Fuster, que estem commemorant ara l'any Joan Fuster, per a seleccionar aquests poemes.
que tenien una base molt important del joc florarisme en aquella època i que era la reina de les festes el que l'entregava i encara tenia aquest caràcter sí. No, romàntic, han tingut els premis literaris, veritat. Però el context polític i social que amagava darrere el Premi de Poesia Ausiàs Marc era molt important i jo crec que era una antesala per a lo que innegablement anava a acostar-se, que era el final del franquisme, l'inici de la transició democràtica i una llibertat ja de poder utilitzar i sobretot escriure la nostra llengua. En la nostra llengua. Clar, i ese és la segona, el segon període, no, Adriana? El segundo període, lo que pasa es que analizando, yo dije, a la segunda parte tendrá que estar la figura de la mujer en toda esta historia. Porque claro, hasta el año 75 no se premió a la mujer. A pesar de que comenzó el certamen, los certámenes, los premios, o sea, Marc, comenzaron en el 59, hasta el año 75 no se premió a ninguna mujer. Entonces, la segunda parte es la parte, los premios de mujeres, de alguna de las mujeres, porque sí. Ha habido bastantes mujeres, pero he tenido que hacer una selección. Y la tercera parte son los últimos. En eso está dividido. Entonces, la música, yo cuando la primera entrevista que tuve con mis amigos, los músicos, les dije, tenemos que buscar música relacionada con las distintas épocas. De ahí la canción que va a cantar Pilar. Porque vamos, la segunda parte del programa estarán Pilar Jiménez y Cristina Monzó, soprano, pianista, que junto a Xavi Malonda, saxo, estarán posando la banda sonora de ese acte y les cantará a capela en directo. Claro, por eso, entonces dijimos, bueno, claro, buscamos, yo estuve buscando muchísima música para hacer sugerencias a ellos, claro. Y claro, se ha ido buscando música relacionada con la época de las tres, de las tres etapas. Digamos, como las mujeres son a partir del año 75, la segunda etapa sería del 75 en adelante, y luego es la última etapa, que es la época contemporánea. Ajá. Moments també importants, no? Perquè deia, tant en aquest moment, a partir del 75, la presència, el reconeixement, no? el saber que estan ahí. Les dones, com una poeta més, no? Naturalment importantíssim, perquè ahir ja tenim dues reivindicacions històriques, no? Per una banda la llengua, que ja es va suplir en el moment de la creació del premi, i per una altra banda també la dignificació de la dona poeta, que no hem tingut poques, una d'elles, per exemple, Teresa Pasqual, poeta d'ací del Grau, ara que estem precisament en l'Hotel Bairet. Col·laboradora en Ràdio Candia 7. Efectivament, cal reivindicar-ho, no? Poema d'ella també estarà allí, també va estar Laia Noguera, és a dir, una gran cartela, un gran palmarès de premiats i de premiades en el Premi de Poesia Ausiàs Marc, que jo no sé si la població en realitat, perquè el món, el cercle poètic ho coneix, no? Però a mi m'agradaria saber si la població de Gandia sap fins a quin punt ha arribat i a dia d'avui significa el Premi de Poesia Ausiàs Marc. Només cal la pena veure el palmarès de poetes i poetesses que han guanyat per adonar-nos-en que en realitat la poesia del segle XX valenciana, catalana i balear, les millors veus poètiques figuren en aquesta cartela honorífica. I aquest moment que obrim el 75 es porta fins al moment contemporani, no? Els últims guanyadors. Antes d'arribar als últims guanyadors, com una data anecdòtica, un dels guanyadors l'any 69 va ser Vicent Andrés Estellés. I l'any 71 es va publicar el poemari que suposadament havia guanyat. Però 40 anys després va ser Josep Lluís Roig i Maria Josep Escrivà qui varen descobrir en l'Arxiu Històric de Gandia que en realitat en aquella època no es va publicar el poemari que va guanyar el Premi de Poesia Ausiàs Marc, sinó que s'havia extrascolat en l'arxiu i que era un altre el que havia guanyat, que era l'Inventari Climent, del qual també, naturalment, Estellés havia de tenir un lloc en aquest recital, recitarem un dels poemes. Curiositats, que la veritat és que eixen a la llum, afortunadament, no? Poepremis, invitamos a la gente, ¿no? Como llaman la gente que acudisca, 2 de noviembre, dimecres, a l'Esa de la Espada, en la Casa de Cultura. Y yo quiero decir que todo este acto, todo el concepto que yo he tenido para realizar y analizar los poemas, los he preparado para que sea para todo el público. Porque yo creo eso, lo que dice Vicent, que creo que la población de Gandía desconoce este premio, no lo conoce. Lo conocen aquellos que participan o el mundo literario, pero no la gente de la calle. Y trataremos de hacer algo ágil y algo bello para que la gente de la calle conozca
estos premios tan así importantes. Es. Popularicem els premis literaris Ciutat de Gandia. Que vagin per carrera, Ausias Marc, Joan Martorell, i en este cas Ausias Marc, escrivim en l'àmbit poètic. Pues Martorell i Corella ja van vindre l'any després, sí. De narrativa i el de trajectòria, ja van vindre l'any després. Escrivim en la vessant poètica d'aquests fantàstics premis, som els encarregats d'obrir el mes per excel·lència dels premis literaris Ciutat de Gandia, que acabaran el 20 de novembre amb el lliurament que se sumaran. Bueno, així tinc a les mans Claridad, que has portat Adriana, Premi Ausias Marc de Gandia, 1959, José Agustín Goit i Solo, i l'últim, el de l'any passat, Miquel Àngel Lleuger, Llum de Cançó. Moltíssimes gràcies, Adriana. Vicent, anem a recordar les veus. Vicent Lloret, Teresa Ferrando, Diana Castillo, Adrián Sanz i la nostra companya, Anna Llopis, estareu ahí posant les veus. Un plaer. Moltíssimes igualment. Gràcies. Bueno, igualment. No serà molt lluny, perquè ara anem a aprofundir en la vessant musical d'este Poepremis, que tindrà lloc el 2 de novembre. És soprano, és Pilar Jiménez i serà la veu d'aquest acte del qual estem parlant, que tindrà lloc el pròxim 2 d'octubre. Pilar, molt bona vesprada. Bona vesprada. Gràcies per acompanyar-nos i en aquest mateix acte estarà al piano Cristina Monzó, Mañó. Cristina, molt bona vesprada. Monzó. Anava a dir-ho bé al principi. Bona Cristina vesprada. Monzó. Al piano. Bueno, hem de dir que hi haurà una tercera persona, Xavi Malonda, al saxo. Vosaltres dos formeu el duo Farfale Música. Estareu amb Xavi en aquest acte. Bueno, aquesta implicació, no?, amb la realitat de Maria del Mar Bonet estarà present en Poepremis. Posareu la banda sonora. En aquest moment, repertoris, jo crec que d'alt nivell, no? Com heu preparat? Perquè, comenteu-nos entre les dos, Pilar, Cristina, el repertori està relacionat directament amb l'agrupació de creacions literàries que anem a escoltar en aquest acte. I són cançons, no sé si són 4, 5, que estan adaptades a aquests moments històrics, no? Comenteu-nos. Sí, hem triat un repertori d'acord amb el període de temps dels poemes que van a llegir-se en aquest dia. Uh-huh. Aleshores, per exemple, n'hi ha una cançó que és Alfonsina i el mar, que parla de la història d'Alfonsina Storni, una poetisa, sí, que malauradament es va suïcidar quan va saber que tenia una malaltia ja sense cura i es va endinsar en el mar i es va suïcidar. I és una cançó molt trista però molt bonica. Ah. I l'hem triada per tot el que comporta i perquè és d'aquesta època de les lectures. I també perquè hi ha un gran nombre de dones poetes que mereixen tindre el seu lloc dins d'aquests premis. I hi haurà una selecció de poemes que se van a llegir també i fan referència a aquesta temàtica. He nomenat a Maria del Mar Bonet, Alfonsina, Serrat també estarà present. Ha estat complicada la tria de les cançons per a il·lustrar musicalment cadascun dels períodes històrics? És que música, i molt bona, és molt complicat, sí, triar. Hi havia massa. Encara que estaven molt, molt marcades les etapes que s'havien partit, però és que és molt complicat perquè referents, que tu puguis escoltar una cançó i identifiques una època o un any en concret, és molt complicat perquè la música, nosaltres venim del clàssic, però és de veres que el modern marca moltíssimes voltes períodes de la nostra vida que són superimportants. Mm. I volien que fossin cançons conegudes per al públic, que siguin agradables i que puguen seguir-nos. Clar, que puguen identificar, no?, per a enganxar al públic. Exacte. que puga acudir el pròxim dia 2 d'octubre de novembre a la Casa de Cultura, al Saló d'Actes, a partir de l'estat de la vesprada. Acabes de dir, Pilar, que veniu del món del clàssic, però en els últims anys esteu obertes com a Farfale Música, en aquest cas anem a tornar a recordar a Xavi Malonda al saxo, però esteu obertes a qualsevol repertori, bueno, qualsevol no, a més allà del clàssic, no? Sí. Musical. Sí, nosaltres com a duo estem, bueno, ens coneguem des de sempre, han sigut, sí, companyes de sempre, de treball, les dues som docents, però des del 2019 vam decidir formar este duo. Ah. I vam començar amenitzant events, bodes, comunions, i de fet encara ho fem, però ara estem obrint-nos un poquet més a este tipus d'actes. I repertori, Pilar, que és una cantant lírica, que
per a ella a lo millor costa més el món de la música moderna, ella el que faig falta. I jo també, jo m'adapte i estem intentant fer més cosetes i en un altre tipus de públic. De fet, vosaltres no és la primera experiència que teniu amb Adriana Serlich, perquè sabeu molt bé que és allò d'estar participant en el Donart que organitza any rere any Adriana. Com valoreu aquesta experiència i com va néixer i quan va néixer? Va ser molt bonic perquè Adriana tenia un contacte amb ella i com anava enguany el donar tot referit als sentits i als sentiments i a les emocions, i ella quan va parlar amb nosaltres va dir: vull música que siguin els períodes de la vida d'una dona, el naixement, l'amor de la joventut i l'edat madura. I vam pensar, ahir la primera part anem a afegir clàssic, sense cap dubte. Ella va accedir sense cap problema, va confiar en nosaltres, i això sí, la segona part sí que ens va demanar: volem cançons de vida, volem cançons que repleguen moments de totes les dones. Va ser una activitat de veritat molt bona per a nosaltres, perquè totes aquestes coses que ens allunyen de la nostra zona de confort ens fa créixer una muntó, i el dones compte de dir: no puc dir no a això, perquè és que no saps això que te pot aportar, i a més tot el que pots aprendre. I en el món de la docència que estem les dues, és per als nostres alumnes i per a la gent que es coneix, és una forma d'aprenentatge molt gran. El fet d'estar actives nosaltres ens ajuda a poder transmetre això als nostres alumnes i que tinguin valor per a tocar davant del públic i que puguin veure més allà de lo que estem fent en classe. O sigui, que disfruteu i feu disfrutar, és el que vos ompli, no? Sí, per suposat. Si no disfrutarem, no faríem. Jo no sé, després, si totes les peces que van a sonar en este premis el 2 de novembre, la música és a base de piano o heu tingut que adaptar en alguns moments? Clar, també al treballar en Xavi, que és saxofonista, algunes peces estaven conceptuades per a piano i veu, i hem tingut que fer algun arreglo per a poder incloure la veu del saxo, exactament. Ha estat una tasca complicada? Des de quan o molt de temps vos ha portat? No, vas buscant i sempre trobes arranjaments interessants o que a lo millor algú te la pot prestar, i per tant són coses que vas aprenent també. Igual trobes una partitura que dius: soles tinc una melodia, i com a pianista Cristina ha de posar els acords, ha de buscar un acompanyament, i a partir d'ahir dir: bueno, què fem aquesta cançó? La fem planeta o la fem en intensitat? I ahir és on realment s'ha de veure el treball de musical. Però arribeu a un acord, democràticament, no n'hi ha cap problema. No, que va, són companys i sempre hi ha idees molt interessants. Xavi és més del món del jazz, ell viu en un altre tipus de música, un altre estil, i això sí que ajuda molt, perquè nosaltres no hem mesclat massa voltes el jazz amb les nostres composicions, però escoltar una versió seua o un punt de partida d'ell sempre és molt interessant. Ens aporta una tradició harmònica diferent. Clar, això anava a dir, des del punt de vista musical això és un enriquir-se mútuament, i és això, més que enriquidor, no?, aquest tipus d'experiències, de retroalimentar-se barrejant per enriquir el reproducte. Ella ha tingut contacte en moltes bandes, en moltes agrupacions, troba que ha participat també en gravacions de pel·lícules, de bandes sonores, i és a dir, quan treballes una persona aixina que ha estat a un altre nivell i te pot aportar tant, jo trobo que és molt interessant. Fantàstic, fantàstic. Bueno, pues només queda, per cert, és tot un repte, obrir el mes per excel·lència dels Premis Literaris Ciutat de Gandia. Tenim un llarg programació d'activitats que van a posar el punt i final en el dia 20 de novembre amb el lliurament dels Premis Literaris Ciutat de Gandia. I vosaltres esteu encarregades de participar en aquest projecte que obri el programa. És un plaer. Són uns nervis al 100%? Les dues coses. És un compromís gran, però ho fem tot sempre molt a gust. Ganes de que arribi, no?, aquest moment en la Casa de Cultura. Sí, ganes de que arribi. Viure... La veritat és que, jo no sé, Cristina, però jo abans dels concerts o d'un event així sempre estic una miqueta nervioseta. Els nervis que no falten, però... Són nervis que no falten. Són bons. Jo sempre ho dic als meus alumnes: el dia que jo pujo a un escenari i no tinga eixa poreta, malament, perquè ja no estaré completament destensada i no li donaré això que ara de moment puc donar. Els nervis sempre estan,
Però t'aporten un extra de concentració. I tant. Gestionar-los, controlar-los, són bons, esos nervis. Sí. Pues posem el punt i final. Vull que, per favor, te ho demane, posem el punt i final. Tanquem este programa d'avui amb la teua veu, recordant ese trosset d'aquesta peça que sonarà el pròxim 2 de novembre. Recorden, dimecres, a partir de les 7 de la vesprada, Poepremis, en la Casa de Cultura. Veus, música de primer nivell. Ens esperen al voltant dels Premis Literaris Ciutat de Gandia. Pilar Cristina, moltíssimes gràcies. A tu. Vosaltres. Molta gràcies. Sort per aquest dia, que de ben segur que va molt bé i és tot un èxit. Moltes gràcies. I acabem amb la veu de Pilar. De matinada han trucat, sona el replà de l'escala, la mare quan surt a obrir porta la bata posada. Qui són aquesta gent que truca de matinada? El seu fill, que n'és aquí, està dormint a la cambra. Què li volen al meu fill? El fill millor desvetllava, però què volen aquesta gent que truquen de matinada? Agricultor, en Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Somos distribuidores exclusivos de Rocinante, tu escudo contra los ácaros, que potencia la actividad biológica, reduce el riesgo potencial para manipuladores y aplicadores y sin problemas de manchado de frutos. Y de Gesta, la mejor solución para luchar contra las malas hierbas de difícil control y el desembarado, lista para su uso, desecación de varetas. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 96 280 2087. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor ha patrocinado el magazín diario de Telesafor.